De manera que heu anat a recórrer el prefecte. Per l'amor de Déu, Lambert, total, per un subaltern. Subaltern a la prefectura, no pas a casa. Però ha dut a viure la sogra aquí al costat, al mateix replà. I no era ben amo de dur-li? Havia un pisset desllogat i l'ha llogat per la sogra. O és que potser una sogra té l'obligació d'anar a casa seva a saludar la muller i a la filla d'un superior del seu gendre? Qui em parla d'obligació? Hem anat de primer, Dina i jo, a casa seva, i no ens ha rebut. I què ha anat a fer el teu marit a la prefectura? A imposar autoritàriament un acte de cortesia? Un acte de justa reparació? Perquè no es tenen a dues senyores davant la porta com dos estaquilots sense solta ni volta. Romansos, romansos, que potser no està premès que la gent s'estigui a casa seva. Ah, molt bé. Si tu no vols comprendre que nosaltres vam ser les primeres de tenir aquesta cortesia amb una forastera. Ai, sí, calma, t'oncle, calma. I si vols, et serem sinceres. Admetem d'haver-hi tingut aquesta cortesia per curiositat. No et sembla natural, això? Sí, natural sí, perquè no teniu res més a fer. No, clar, no. Mira, tu t'estàs aquí sense fixar-te en el que fan els altres del teu voltant. Molt bé, i vinc jo i et poso al davant, imperturbable. Però no així, no, sinó amb aquella cara patibulària d'aquell senyor, què sé jo, diguem, un parell de sabates de la cuinera. Què tenen a veure amb això? Les sabates de la cuinera. Ho veus? Et ve de nou, et sembla una estrambotiquesa i de seguida preguntes per què hi són. Ets molt eixerida, tu nena, però enraones amb mi, saps? Has vingut aquí a posar-me les sabates de la cuinera per picar-me la curiositat. I és clar, com ho fas expressament, no em pots retreure que jo et pregunti què hi fan les sabates de la cuinera aquí al davant meu. Ara m'hauries de demostrar que aquest senyor Ponsa, aquest vin no res, com li diu el teu pare, ha vingut expressament a deixar la seva sogra aquí al costat. Conforme, no ho deu haver fet expressament, però no em pots negar que aquest senyor viu d'una manera prou estrafolària per desvetllar la curiositat naturalíssima de tot el poble. Ai, dispensa'm, oncle. Però arriba i lloga un piset al darrer pis d'aquell casalot tètric de la sortida del poble, tocant els horts. L'has vist tu? Vull dir, per dintre. Que potser l'has anat a veure tu. Ai, sí, oncle, sí, amb la mamà. I no pas nosaltres soles, no. Hi ha anat tothom a veure-ho. Hi ha un pati fosc que sembla un pou, amb una bananeta de ferro a dalt de tot, al seguit de la galeria de l'últim pis, d'on pengen una colla de paneres amb cordills. Bé, i què? Doncs que hi ha tancat la seva dona. I la sogra, al costat nostre. Sí, amb un pisset al centre de la ciutat. Bé, tu aquí. Molt bé, i la obliga a viure separada de la filla. Qui t'ho ha dit, això? I no pot ser que sigui la mare la que vulgui tenir més llibertat? No, home, no, se sap que és ell. I per què? Perquè els altres dos no, si sempre estan plegats, ell i ella. Sogra i gendre, oncle, és ben bé per això que tothom s'ha quedat parat. Ell ve cada vespre a fer-li companyia a la sogra. Ah, i de dia també, una vegada o dues. I què us penseu, que fan l'amor la sogra i el gendre, potser? I ara, una pobra velleta. Però no li du mai la filla, entens? Mai, mai no porta la dona a veure la seva mare. Deu estar malalta, pobreta, no deu poder sortir de casa. Ai, fuig, home, fuig, i va ella, la mare. I tant que hi va, però per veure-la de lluny. Se sap del cert que aquesta pobra dona té prohibit de pujar a casa de la filla. Només hi pot enraonar del pati estant. Des del pati estant, fixa't tu. I la filla s'aboca a la galeria d'allà dalt. Aquesta pobra d'aquí al costat entra al pati, estira el cordill i allà dalt toca una campaneta. Aleshores la filla surt i ella hi enraona de baix estant. Afigura't, oncle, i ni la veu tampoc, enlluernada amb la claror que baixa de dalt de tot. Permeten? Què hi ha? El senyor Cirelli i una altra senyora. Ah, fes-los entrar, fes-los entrar. Estimada senyora. Ai, m'he permès de portar la bona amiga senyora Cini, que tenia moltes ganes de conèixer-la. Tant de bo, senyora, la meva filla Dina i el meu germà, Lambert Laudisi. Senyora. Senyora, senyoreta, Laudisi. Veuràs, senyora,
Venim aquí com a la font. Anem assedegades de notícies. Notícies de què, senyora? Oi, d'aquest beneit secretari nou de la prefectura? No es parla de res més en tot el poble. És que totes n'estem encuriosides. Una curiositat que ni mai sap. Ai, doncs em sap greu, però no en sabem pas més que els altres, cregui'm, senyora. No t'ho deia jo, tant com jo, o més poc i tot. Per exemple, per què aquesta senyora no pot anar a veure la filla a casa seva? Ah. Ho saben vostès? No fa gaire en parlava amb el meu germà. Em sembla a mi que tots plegats us heu begut d'enteniment. Ah, sí que ho sabem, sí. Perquè, segons diuen, el gendre li ha prohibit d'anar-hi. És que no n'hi ha pas prou amb això, senyoreta. No n'hi ha pas prou. Fa més encara. Notícia fresca d'ara mateix. Té tancada amb pany i clau. A la sogra? No, senyors, a la seva dona. A la seva dona, a la seva dona. Ho veus, oncle? Tu que el volies excusar. I tu, volies excusar aquest monstre? Però si jo no el vull excusar de cap manera ni pensar-hi. El que jo dic és que la vostra curiositat, i demano perdó a les senyores, és insufrible, o si més no, inútil. Inútil? Sí, inútil, inútil. Que es vulgui saber. Saber què? Dispensi. Com podem saber res realment dels altres? Qui som, com som, què fan o per què ho fan? Pues preguntant, demanant notícies, cercant informació... Doncs si hi ha algú que per aquest camí hauria d'estar al dia de totes les coses, precisament és vostè, senyora. Perquè amb el marit que té sempre tan ben informat de tot... Bé, bé, mira, dispensa. No, fill, no. Aquesta és la veritat. La veritat, senyora, amb el meu marit, que sempre diu que ho sap tot, jo no arribo a saber mai res. Per què? No s'acontenta mai amb el que li dic. Sempre dubta que les coses siguin com jo li dic. A més, sosté que tal com li dic, no poden ser. Fins i tot, arriba a suposar expressament el contrari. Tingues paciència, perquè si em vens a explicar certes coses... Em permet, senyora? Ja li respondré jo al seu marit. Amic meu, com vols que la teva muller s'acontenti amb les coses que tu li dius, si tu naturalment li dius les coses tal com són per tu? Com absolutament no poden ser. Ah, no, senyora, dispensi que li digui, però la que va errada és vostè. I pot estar ben segura que per al seu marit les coses són tal com ell els hi diu. Tal com són en realitat. Fuig, home, fuig, t'enganyes contínuament. Qui s'enganya ets tu i no jo. No, senyors meus, no, aquí no s'enganya ni a l'un ni a l'altre. I si em permeten, jo els hi donaré la prova. Em veuen bé, tots dos, a mi, aquí? Em veuen? Sí, esclar. Oh, amic meu, no ho digui tan de pressa. I ara, vine, vine. Per què? Vés-hi, home, vés-hi! Em veus bé, no? Mira'm ben mirant. I ara, toca'l. Toca'l, home, toca'l! Sí, molt bé, molt bé. I n'estàs segur, tu, de tocar-me tal com em veus, oi? Home, jo bé ho diria. Oh, amic meu, no pots dubtar de tu mateix. Torna al teu lloc. Apa, marxa d'aquí! És inútil que t'estiguis aquí amb els ulls espatanats. I ara dispensi'm, senyora. Vingui vostè. No. Ja vindré jo. Em veu bé, oi? Doncs alci una maneta i torni. Oh, adorable Manona! Ei, ei! Ah, no faci cas. I vostè també està segura de tocar-me tal com em veu, oi? Oh, no pot dubtar de vostè mateixa. Però per caritat, no li digui al seu marit, ni a la meva germana, ni a la meva neboda, ni a la senyora... Cini. Cini? Com em veu vostè? Perquè tots quatre li diran ben altrament que s'enganya, mentre que vostè no s'enganya gens. Perquè jo sóc realment tal com em veu vostè, però això no priva, senyora meva, que no sigui també realment com em veu el seu marit, la meva germana, la meva neboda i la senyora... Cini. Cini. I tots quatre que no s'enganyin tampoc gens. Com és això? És que vostè canvia de l'un a l'altre? Ah, ben cert que sí, senyora. I vostè, que no canvia, potser? Ah, no, li ben asseguro que jo per mi no canvio gens. Oh, ni jo tampoc per mi. I li puc dir i assegurar que tots quatre s'enganyen si no em veuen com em veig jo.
Ara, això no priva que al capdavall tot plegat no sigui una simple presumpció, tant per part meva com per part de vostè, senyora meva. Però a què treu cap totes aquestes fantasies? Et sembla tu que no treuen cap a res? Per l'amor de Déu, us veig tan afanyats, em mirar de saber qui són els altres i com són les coses, quasi com si les coses i els altres fossin per si mateixos així o així. Així, segons vostè, no es pot saber mai la veritat. Oh, si ja no hem de creure amb el que es veu i amb el que es toca... Ah, no, sí, senyora meva, sí, creguin, creguin, però cal que també respectin el que toquen i veuen els altres, encara que sigui el contrari del que toca i veu vostè. Bé, miri, jo em tombo d'esquena i ja no et parlo més amb vostè. Ah, no, no, prou, prou. Per mi poden seguir, vagin seguint parlant de la senyora Frona i el seu gendre. Que jo no m'hi ficaré pas. Doncs gràcies a Déu. I penso, Lambert, que faries més bé d'anar-te'n cap allà dintre. Sí, oncle, sí. Vés-te'n cap allà, vés. Ah, no, i per què? Si jo em diverteixo molt sentint-vos enraonar. Mireu, m'estaré ben calladet. Podeu estar tranquil·les. Tot el més enllà faré alguna rialleta, però serà per mi sol. Bé, i si se m'escapa alguna de més forta, dispenseu-me. I nosaltres que havíem vingut aquí per saber alguna cosa. Però escolti, el seu marit no és un superior d'aquest senyor Ponsa? Oh, una cosa és l'oficina i una altra la casa, senyora. Sí, sí, és clar, però... Vostès no han provat d'anar a veure la sogra aquí al costat? Prou, senyora, prou. Dues vegades. Així doncs, vostès hi han parlat? No, ens ha rebut, senyora. Ia! Ia! Aquest mateix matí hi hem tornat. La primera vegada ens vam estar més d'un quart davant la porta i no ens va obrir. No vam poder deixar ni una targeta de visita. Però avui ho hem tornat a intentar. Oh, i ens ha obert ell! Oh, amb aquella cara! Sí. Fa ben bé cara de dolent, oi? Ha desconcertat a tot el poble amb aquella fesomia. I a més, sempre vestit de negre. Tots tres van sempre vestits de negre. Ell, la senyora i la filla. Però si la filla no l'ha vist mai ningú, t'ho he dit mil vegades. Encara que segurament també hi deu anar. Són d'un poble de la Màrsica. Sí, que va quedar destruït totalment. En el darrer terratrèmol i des dels fonaments ha quedat tot ben arran de terra. Diuen que hi van perdre tots els parents. Així, els ha obert la porta, ells. Però quan me l'he vist allà davant, amb aquella cara, escolti, amb prou feina si m'ha vingut la veu a la gola per dir-li que anàvem a fer una visita a la sogra. I res, res, ni les gràcies. Més aviat hauries de dir amb els ulls. Allò no són ulls de persona, no? Sinó de fera salvatgina. Oh. I què ha dit? Què ha dit? Doncs tot engabanyat. I tot desmadegat. Ens ha dit que la sogra no es trobava bé, però que ens donava les gràcies de la cortesia. Però ja està, davant de la porta, sense bellugar-se, tot esperant que marxessin. Una autèntica humiliació. Grolleries d'un no ningú. Pot estar ben segura que és ell. Potser té tancada en pany i clau a la sogra i tot. Ja cal tenir un bon gruix de cara, portar-se així amb una senyora i, a més, muller d'un superior seu. Però aquest cop el meu marit se n'ha indignat. S'ho ha pres com una falta greu de consideració. Ha anat a queixar-se al prefecte i a demanar una reparació. Amic Cirelli, senyora. El meu marit, la senyora Cini. Encantat. Us aviso que d'aquí un moment serà aquí la senyora Frona. Oh, vindrà, vindrà aquí! Esclar, per força. Els sembla que podia tolerar una grolleria tan clara a la meva casa i a les meves dones. Naturalment, precisament ara en parlàvem. Li hauria fet bé d'aprofitar l'ocasió... Per fer-li notar al prefecte tot el que es diu pel poble sobre el comportament d'aquest senyor. Doncs no en dubti pas, ja ho he fet. Bé, home, bé. És clar, són coses inexplicables, eh? Realment inconcebibles. Sí, sí, un comportament salvatge. I ja saps que les té tancades amb pany i clau a totes dues? Ah, no, mamà, no. De la sogra encara no se sap. Però de la seva dona és ben cert. I què hi diu el prefecte? Doncs sí, s'ha quedat molt impressionat. Vaja, ja és alguna cosa. També li havien arribat algunes enraonies. I també ell ara veu l'oportunitat d'aclarir aquest misteri i saber la veritat. I de què rius tu ara? I per què riu? Perquè diu que no és possible de saber la veritat. Permeten
La senyora Frola. Oh! Ara ho veurem si no serà possible, estimat Lambert. Sí, sí, l'hem de rebre, però cal que seiem. Hem d'estar asseguts. Fins avui amb el meu deure, mentre vostè, senyora, m'ha honorat tan dignament amb una visita, quan a qui tocava de venir primer, era... Bé, entre veïna, senyora, no ens hem pas de fixar amb qui toca primer. I encara més, tenim present que vostè està tota sola i sent forastera aquí, qui sap si podia necessitar... Oh, gràcies, gràcies. És massa bona. La senyora ja és tota sola en aquest poble? No. Tinc una filla casada que també fa poc que hi és. El gendre de la senyora és el senyor Ponsa, el nou secretari de la prefectura, oi? Sí, senyora, sí. I espero que el senyor conseller es podrà excusar a mi i al meu gendre. Si vol que li digui la veritat, senyora, m'ha sabut una mica de greu. I té tota la raó, però l'ha d'excusar. Ens ha trasbalsat tant la nostra desgràcia. Oh, sí, sí, que vam patir aquell gran desastre. I van perdre parents? Oh, sí, tots. Tots, senyora meva. Del nostre poblet no n'ha quedat gairebé res. Ara és un pilot de runa enmig del camp. Abandonat. Sí, ja s'ha sabut, ja. Jo només tenia una germana que també tenia una filla, encara fadrina. Però pel meu gendre la desgràcia encara va ser més grossa. La mare, dos germans, una germana, dos nebots i cunyats i cunyades. Una que tomba. I s'és desgraciat per tota la vida, creguin. Es queda com està mordit. Comprenen? Sí, sí. I tant, i tant, que tant. I tot plegat de cop i volta. D'un moment a l'altre. N'hi ha per tornar-se boja. I creguin, no es pensa en res. Es falta sense voler-ho, senyor conseller. No s'amoïni, senyora, no s'amoïni. Miri, precisament en consideració a aquesta gran desgràcia, la meva filla Dina i jo vam ser les primeres d'anar-la a veure. Esclar, sabent que la senyora era tota sola, encara que es... Perdoni, senyora, si goso preguntar-li. Com és que tenir la filla aquí després d'una desgràcia com aquesta? No sé, però em sembla que els supervivents haurien de tenir la necessitat d'estar tots units. I no pas estar-se tota sola, vol dir, oi? Això mateix, si hem de ser sincers, sembla una mica estrany. Ho comprenc, però és que jo sóc del parer que quan un fill o una filla es casen, se'ls ha de deixar estar que facin la seva vida ells mateixos. Molt ben dit. I a més, justíssim, justíssim. Per força, una ha de ser una altra amb les noves relacions amb el marit o la muller. Però no fins al punt, i perdoni l'audici, d'excloure'n la mare. I qui parla d'excloure-la? Es parla d'una mare que comprèn que la seva filla no pot estar lligada amb ells com abans, tenint com té una altra vida pròpia. Sí, és ben bé així, senyor. Gràcies. És això el que volia dir. Tanmateix, suposo que la seva filla vindrà sovint a fer-li companyia. Sí, ben cert. Ens veiem. Es deu haver també d'ocupar dels fills si no baixa gaire. No, per ara no en tenen. Potser ja no en tindran tampoc. Fa 7 anys que és casada. És clar que hi té feina a casa, però no és per això. En els pobles petits, nosaltres, les dones saben. Estem acostumades a ser sempre a casa. Encara que es tracti d'anar a veure la mare que ja no és amb nosaltres. Bé, anirà la senyora a veure la seva filla. Això mateix, sí senyora, hi vaig un o dos cops cada dia. I pujo un cop o dos cada dia, tot aquell ramat d'escales, fins a l'últim pis d'aquell casalot? De pujar-hi no hi pujo, té raó el senyor, fora massa per mi, no hi pujo.
La meva filla treu la cap per la part del pati i ens veiem i ens reunem. Ai, només així? I no es veuen mai de prop? Ai, jo, filla, no permetria que la meva mare pugés 90 o 100 escales, però tampoc em podria contentar veient-la o enraonant-hi de lluny, sense abraçar-la ni sentir-me-la de prop. Té tota la raó. I miri, cal que digui, no voldria pas que es pensessin de la meva filla allò que no és, que em té poc afecte o poca consideració. I per part meva, considero que 90 o 100 escales no poden ser impediment per una mare, per vella i cansada que estigui, quan han acabat treballant a l'alt premi de poder estrella damunt del cor la seva filla. Això, precisament ara en parlava amb nosaltres, senyora. Hi ha d'haver-hi una raó o altra. Ho veus, Lambert? Hi ha una raó. El seu gendre, oi? Oh, no, per favor, no em pensin mal d'ell. És un jove tal com cal. Senyors, no es poden imaginar com és de bo i quin efecte tendre i delicat ple d'atencions té per mi. I ja no dic l'amor i el compte que té amb la meva filla. Creguin que no hauria pogut desitjar un marit millor a ell. Així doncs, no deu ser pas ell la raó. Esclar, al capdavall, no em sembla possible que prohibeixi a la muller d'anar a veure la mare o a la mare de pujar a casa seva per estar-se una estona amb la filla. Oh, no, prohibir, no. Jo no dic que m'ho prohibeixi, senyor conseller. Som nosaltres mateixes, la meva filla i jo, que ens n'estem espontàniament, cregui, per consideració a ell. Dispensi, però no veig pas de què es podria ofendre. Res a ofendre. És un sentiment. Un sentiment potser difícil d'entendre, però que un cop entès no és difícil d'exposar. Encara que comporti, com és natural, un sacrifici no pas petit tant per mi com per la meva filla. Però miri, senyora, ha de reconèixer que, si més no, és una mica estrany això que ens diu. I tant, i per desvetllar i legitimar la curiositat. I fins i tot, diguem, alguna sospita. Sospita? Contra ell? Oh, no, per caritat, no ho digui. Quina sospita, senyor conseller? Cap. Jo només dic que es podria sospitar. No, de què? Si estem contentes, contentíssimes, tant jo com la meva filla. Potser gelosia, doncs. Gelosia de la mare. No crec pas que se'n pugui dir així. Miri, ell vol que el cor de la seva dona sigui tot per ell. De manera que fins l'amor per la seva mare, que no cal dir que l'admet naturalment, però vol que n'arribi a través d'ell, per entremig d'ell. Comprena? Doncs si vol que li digui la veritat, em sembla una bona crueltat això, i dispensi. Res de crueltat. No em digui crueltat, senyor conseller. És una altra cosa, cregui'm, no em sé explicar. És com una plenitud d'amor. Això sí, closa, exclusiva, dintre la qual hi ha de viure la muller sense sortir-ne mai i on mai no ha d'entrar ningú més. Ni la mare? Un bon egoisme, diria jo. Potser sí, però és un egoisme que es dona tot com un món a la dona pròpia. En el fons, el que potser seria egoista si jo volgués forçar aquest món tancat d'amor, quan sé que la meva filla viu feliç, tan adorada. Altrament, si la veig i en raono, la cistelleta que estiro allà al pati, tu sempre amunt i avall un parell de cartes amb les notícies del dia. I amb això en tinc prou. I ara ja hi estic feta, o si volen resignada, ja no em pateixo gens. I fet, si totes dues n'estan contentes. Oh, sí, senyora, sí, ja us ho he dit, perquè creguin que és tan poc que no en pot ser més. Tots tenim les nostres febleses i cal que les comprenguem. Senyora, espero que m'excusarà. Què? Tothom content de l'explicació? Però quina explicació? Sota de tot plegat, deu haver-hi més a saber quin misteri. Qui sap com deu patir aquell cor de mare? Ah, i la filla també? Déu meu! Li tremolaven les llàgrimes a la veu. Sí, i quan ha dit que no pujaria més de 100 d'escales, per tant d'estrènyer la seva filla contra el seu cor. Què?
Jo, per la meva banda, si voleu que us digui la veritat, el que li he trobat és sobretot un estudi, o encara més, un entestament a treure el gendre de qualsevol sospita. Déu meu, si no sabia com excusar-lo! Excusar què? La violència? La barbària? Senyor conseller, hi ha el senyor Porça que voldria ser rebut. Oh! Déu! El senyor Porça! Ara jo no sé què. El senyor, així ho ha dit. Rebi el senyor conseller, perquè ho ha de fer. Però també tinc una gran curiositat per veure-ho de poc, aquest monstre. Ara ho sentirem, però cal que seiem. Hem d'estar tots asseguts, sisplau. Endavant, endavant, senyor Ponsa. El nou secretari de la prefectura, el senyor Ponsa. La meva senyora, la meva filla Dina, la senyora Cirelli, el senyor Cirelli, la senyora Cini i el meu cunyat, l'Enver Laudici. Però entri, entri i segui. Gràcies. Només un moment i no els amoïno més. Volen reunir amb mi a banda? No. És una declaració que tinc el deure de fer. Ah, ho diu per la visita de la seva senyora sogra. No és pas per això, senyor conseller. S'aviat és per fer-vos saber que la senyora Froda, la meva sogra, hauria vingut abans que la seva senyora i la senyoreta haguessin tingut la bondat d'honorar-la amb la seva visita. Si jo no hagués fet tot el possible per evitar-ho. Perquè no puc permetre que faci visites ni que en rebi. Dispensi. Per què? Senyora Froda, deu haver parlat als senyors de la seva filla. Jo m'ho he dit que jo li prohibeixo de veure-la. De pujar a casa meva, oi? No, la senyora ha estat plena de consideració per vostè. No n'ha dit res més que bé. I fins i tot que és ella qui s'està de pujar a casa seva per respecte a un sentiment de vostè que nosaltres, francament, li hem dit que no compreníem. Més aviat si haguéssim de dir el que en pensem. Sí, senyor. Ens ha semblat una crueltat, veig-ho aquí. Una veritable crueltat. Senyor conseller, si sóc aquí és precisament per aclarir. La situació d'aquesta dona és digna de pietat, però no n'és pas més poc la meva. Pel fet que m'obliga a excusar-me i a donar compte i raó. Una desventura que només... Només una violència com aquesta em podria obligar a descobrir. Senyora Frola, és boja. Cansada fa 4 anys. Borrensi, no ho sembla pas. Però com... No ho sembla, però és boja. I la seva bogeria és precisament creure que jo no li deixo veure la seva filla. Quina! Quina filla, en nom de Déu, si és morta de fa 4 anys. Ai, morta! Començada fa 4 anys, per això es va tornar boja. Així, aquella que viu amb vostè? És la meva segona muller, m'hi vaig casar fa 2 anys. Així doncs la senyora es pensa que encara és la seva filla? Sort n'ha tingut d'això, si podem dir així. Un dia em va veure passar pel carrer amb aquesta segona muller, de la finestra estant on la teníem custodiada. I li va semblar que hi veia viva la seva filla. Es va posar a riure i a tremolar. Sortir de la tètrica desesperació on s'havia enfonsat. Per trobar-se en aquesta altra bogeria. De primer, exultant i feliç. I després, més calmada però angoixada i resignada. I contenta i tot, com han pogut veure. Tant, que en sentir-la enraonar no ho sembla pas que en sigui gens de boja. No, gens, gens. I diu i tot que està contenta així? Ho diu a tothom. I a mi en té veritable afecte i gratitud, perquè miro de seguir-li la veta tant com puc. Encara que sigui a costa de grans sacrificis. Haig de tenir 2 cases, obligar la meva dona, que per fortuna s'hi presta caritativament, a refermar-la contínuament en la il·lusió que és la seva filla. Però senyors, el deure i la caritat fins a un cert punt. No puc pas obligar la meva dona a conviure-hi. És com si fos a la presó, tancada amb pany i clau, perquè no se li fiqui a casa. Sí, i a més és tranquil·la i afable de mena. Ben cert, ben cert. Pobre senyora, imagineu-vos-ho. És ella, ho sentiu, que vol estar tancada amb pany i clau. Comprendrà, senyor conseller, que sense veure-m'hi forçat no podia pas deixar de fer aquesta visita. Sí, sí. Ara ho entenc i m'ho explico tot. Qui té una desventura com aquesta s'ha d'estar apartat. I posats a fer venir aquí la meva sogra. Era la meva obligació dir-vos tot això. Per respecte al lloc que ocupo, que és un càrrec públic oficial, cal que ningú del poble es cregui l'enormitat. Per gelosia o qualsevol altre motiu, vivi una pobra mare de veure la seva filla.
Demano excuses a les senyores per haver-les afectat involuntàriament. Senyor conseller, senyors. Així doncs, és boja. Pobra senyora, boja! Es pensa que és la mare i no és la seva filla, Déu meu! Què ho havia de dir? De tota manera, tal com parlava... Tu ja te n'havies adonat. No, no, però és ben cert que ni ella mateixa no sabia com dir les coses. Pobreta, no raona. Val a dir que tot això és molt estrany per una boja. És veritat que no raonava, però tot aquell mirar d'explicar-se perquè el gendre no li deixa veure la filla. I excusar-lo. Precisament aquesta és la prova de que és boja. Aquest buscar excuses pel gendre, sense reeixir a trobar-ne cap d'admissible. Sí, sí, deia i desdeia. Ah, i et penses que si no fos boja hagués acceptat aquestes condicions? La de no veure la filla sinó per una finestra? Ja, i boja i tot l'accepta. I si resigna, em fa molt estrany. Em fa molt estrany. Què hi dius, tu? Jo? No, no res. Permeten? I torna bé la senyora Frola. Déu meu, és clar! Doncs la podrem treure mai més de sobre, aquesta dona. Però esclar, si haguéssim sabut que era boja. Déu meu, quin desastre! M'agradaria ara, com m'agradaria sentir-la. Jo també tindria curiositat. No n'estic gens convençut de que sigui boja. L'haurem de rebre. L'haurem de rebre a veure què vol. Si de cas ja ho arreglarem després. Però ara sí. Seieu, que cal que siguem a ser cursos. Ajudeu-me, sisplau, perquè ja no sé com raonar-hi ara. Fes-la entrar. Em permeten? Entri, senyora, entri. Com pot veure, les meves amigues encara són aquí. Que em miren igual que vostè, senyora, com una pobra boja, oi? I ara no, senyora. Senyora, hauria anat tot més bé si l'hagués deixat davant de la porta com la primera vegada. No hauria suposat mai que ella em forcés a fer-los una visita altre cop. Encara que ja les havia previstes, les conseqüències. Nosaltres sempre estem molt contentes de veure-la. La senyora està disgustada, i no sabem per què. Deixem-la explicar. No ha sortit d'aquí ara no fa gaire, el meu gendre? Sí, efectivament. Ha vingut a parlar amb mi de coses de l'oficina, comprèn? Amb aquesta piadosa mentida que em diu per tranquil·litzar-me? No, no, senyora, pot estar segura que li dic la veritat. Si més no, estava calmat. Ha parlat calmat. Calmat? Sí, sí, ben calmat. Sí. Déu meu, senyor, vostès em volen tranquil·litzar a mi mentre jo els voldria tranquil·litzar a vostès pel que toca a ell. Sobre què, senyora? Si li ho repetim... Que ha vingut a parlar de coses de l'oficina. Però jo veig com em miren. Tinguin paciència, no es tracta de mi. De la manera que em miren em fan adonar que ella ha vingut a donar-los una prova d'allò que jo ni per tot l'or del món no hauria revelat mai. Però us podia dir la raó de debò. O els podia dir, com va dir en ell, que la meva filla fa 4 anys que és morta i que jo sóc una pobra boja que em penso que encara és viva i que ell no me la deixa veure. Però com? Així la seva filla... Ho veuen com és veritat? Per què m'ho volen amagar? Els ha dit. Sí, efectivament, ens ha dit. Sí, ja ho sé. I sé, a més, quina turbació li ocasiona veure's obligat a dir així, això de mi. És una desgràcia, senyor conseller, que amb moltes penes i molts dolors s'ha pogut separar amb el pacte de viure com vivim. Comprenc que la gent hi ha de venir molt de nou, que pot promoure escàndol i sospites i tot. Però d'altra banda, és un bon empleat, meticulós i escrupolós. Vostè de segur que ho ha pogut comprovar. Si vol que li digui, encara no n'he tingut l'ocasió. Per caritat, no jutgi per les aparences. És un empleat perfecte. Tots els seus superiors ho han dit. Doncs per què se l'ha de tormentar amb aquestes preguntes de la vida familiar i la de seva desgràcia, que repeteixo, ja està superada i que revelar-la li podria comprometre la carrera. Per favor, senyora, no s'amoïni així. Ningú el vol tormentar. Déu meu, com vol que no m'amoïni veure-la obligat a donar a tothom una explicació absurda i a més horrible? Però s'ho poden creure de debò que la meva filla és morta i que jo sigui boja? I que aquesta que té amb ell sigui una segona muller. Però li és una necessitat, cregui. Li és una necessitat de dir-ho. Se li ha pogut retornar la calma i la fe només amb aquest pacte.
Ell mateix s'adona de l'enormitat del que conta, però obligat a dir-ho s'excita, es trasbalsa, ja ho hauran vist. Sí, potser sí que estava una mica excitada. Però com és això? Així doncs, el boig és ell? Sí, home, sí. El boig era ser ell. Jo ja ho havia dit, senyora. I ara és possible. No, no, per veritat, què pensen ara? Només és aquesta qüestió que no se li pot tocar. Els sembla que deixaria la meva filla sola amb ell si fos boig de debò. No. Però miri, senyora, caldria que vostè ens expliqués ben clarament com estan les coses. Perquè és possible que el seu gendre hagi vingut aquí a inventar-nos tota una història. Sí, senyor, sí, ho explicaré tot, però se l'ha de compadir, senyor conseller. Així doncs, no és veritat que la seva filla sigui morta. Oh, no! Déu nos en guard! Aleshores, el boig és ell! Sí, esclar, ha de ser ell! No n'és de boig! Deixi'm enraonar. Vostès ja l'han vist. És de complexió forta i dolent. En casar-se, li va agafar una veritable frenesia d'amor. En perill gairebé de fer malbé la meva filla, que era més aviat delicadeta. Per consell dels metges i de tots els parents, se li va haver de sostreure la muller d'amagat i dur-la a una casa de salut. I aleshores ell, ja una mica alterat naturalment a causa d'aquell excessiu amor seu, en no trobar-la a casa, oh, senyores meves, va caure en una desesperació furiosa. Es va pensar de debò que la muller se li havia mort i ja no va voler escoltar res ni ningú. Es va voler vestir de negre i va començar a fer bogeria sense que hi hagués manera de treure-li aquest fixament. Tant que quan al cap d'un any, prou feina si el feia l'any, la meva filla, ja refeta, li va ser presentada. Va dir que no era ella, que no i que no. Se la mirava i que no, no, que no era ella. Quin turment, senyores meves. Se li acostava, semblava que la reconeixia, però després altra vegada que no i que no i que no. I per fer-li tornar a admetre, es va haver de simular amb l'ajut dels amics. Un segon matrimoni. Oh, així és per això que la té. Si la té tancada en pan i clau, és per això. Tota per ell. Però l'adora, cregui-me. N'estic segura. I la meva filla n'està contenta. Fujo, perquè no voldria pas que de sobte tornés a casa si està tan excitat. S'ha de tenir paciència. Aquella pobreta ha de figurar que no és ella, sinó una altra. I jo? I vaig de ser boja, senyores. Però què hi volen fer? Mentre ell estigui tranquil? Estiguin bons, senyors. Estiguin bons. Què? Us mireu els uns als altres. I allò de la veritat, què? Si més no, el testimoni d'algun supervivent. No es té notícia de cap supervivent. I si n'hi ha algun,
La recerca és dificilíssima. Així? No ens queda més remei que creure l'un o creure l'altre. Així, sense proves. Desgraciadament. Voleu que us doni un consell? Creieu-vos els tots dos? Sí, home, i com? Si un et diu blanc i l'altre et diu negre... Doncs així no us creieu a cap. Sí, fes-hi broma, tu ara. Ens falten proves, dades de fets, però la veritat bé té que ser d'una banda o de l'altra. Ja... Dades de fets. I què en voleu treure? Home, doncs que, per exemple, la senyora Frola és boja si es troba l'acte de defunció de la filla. Que no es troba, perquè no es troba res. Però que ha de ser en un lloc o altre, i pot sortir demà o demà passat, i aleshores la raó la tindria el gendre. I podries negar l'evidència si demà et presentaven aquest acte? Jo? Però si jo no nego res, me'n guardaré de prou. Sou vosaltres i no jo qui necessita dades de fets i documents. Jo no necessito res de tot això per afirmar o per negar. Si jo no en sabria què fer dels papers. Perquè per mi la realitat no és els documents, sinó en l'ànim de tots dos, on no em puc ni imaginar d'entrar si no fos per lo que ells em diuen. Molt bé, i potser no diuen precisament qui dels dos és el boig. O boig a ella, o boig a ell, però quin de tots dos? Aquesta és la qüestió. Mireu, primer de tot, no és veritat que ho diguin tots dos. Ho diu ell, el senyor Ponsa, de la seva sogra, però la senyora Frola ho nega. I no pas d'ella sola, sinó d'ell també. Tot el més enllà diu que se li va alterar una mica l'enteniment per fúria d'amor. Però que ara està sa, saníssim. Així tu et decantes com jo, cap allò que diu la sogra. Home, és ben cert que atenent-nos al que ella diu es pot explicar perfectament tot. Sí, també es pot explicar perfectament tot atenent-nos al que diu el gendre. Així cap dels dos és boig? Però bé n'hi ha d'haver-hi un que ho sigui. Quin? No podeu pas dir-ho vosaltres, com no pot dir-ho ningú. I no pas perquè aquestes dades de fets que busqueu tan adelerats hagin estat anul·lades, escampades o destruïdes per un accident qualsevol, un incendi o un terratrèmol, no. Sinó perquè les han anul·lades ells mateixos, dintre seu, en el seu l'ànim. Ho voleu entendre? Creant ell amb ell o ell amb ella una fantasma que té la mateixa consistència que la realitat on ells hi viuen ara, en perfecte acord i pacificats. I aquesta realitat seva no la pot desfer cap document, perquè ells hi són a dins. La veuen, la senten, la toquen. Tot el més enllà, document us podrà fer servei a vosaltres per treure-vos aquesta curiositat tan poca solta. I si us falta, heus aquí condemnats al meravellós suplici de tenir al davant, al costat mateix, aquí la fantasma i allà la realitat, sense poder destriar la una de l'altra. Filosofies, home, filosofies. Ara ho veurem si serà possible o no. Primer ha parlat un i després l'altre. Si els posem ara cara a cara, vols que no es descobreixi on és el fantasma i on és la veritat? Us demano permís per continuar rient fins al capdavall. Va bé, va bé. Ja veurem qui riurà més fort al capdavall. Amàlia, senyora, veniu aquí. Altra vegada vostè? És incorregible. Però com és que no es deixen dubte aquesta mania que ens ha agafat per aquest misteri que fa perillar tothom de tornar-s'hi boig? Jo aquesta nit no he pogut dormir. Bé, apa, concretem les coses. Vosaltres ara anireu a ca la senyora Frola. I ens rebrà? Mare de Déu, t'ho dirà. Tenim l'obligació de tornar-li la visita. Sí, però si ell no vol permetre que la senyora en faci o en rebi... De primer sí, perquè encara no ha vist mai ningú. Però ara que la senyora ha parlat, obligada, i ha explicat a la seva manera la raó d'aquesta resistència. Potser encara li farà goig que li parlin de la seva filla. És una senyora molt afable i per a mi no hi ha cap dubte que el boig és ell. A veure. No precipitem els judicis i escoltem. I no us hi entretingueu gaire, eh? Un quart d'hora i prou. I tu? Fes molt favor d'estar atenta. I per què m'ho dius a mi, precisament? Perquè si et poses a enraonar, rai... Només un quart. I ja estaré atenta, jo. Jo ara m'arribo a prefectura i tornaré a ser aquí a les 11. D'aquí una vintena de minuts. I jo què? Espera't una mica. Vosaltres, una mica abans de les 11, amb una excusa qualsevol, em feu venir la senyora Frola aquí.
Amb quina excusa? Una excusa qualsevol, que ja la trobareu tot parlant. Mare de Déu, que no sou dones per no res. I seràs tu, hi haurà la Dina, hi haurà la senyora... Sí. Entrareu ben entès al saló, però amb la porta oberta, per tal que d'aquí estant se us senti enraonar. Jo, mentrestant, deixaré aquests papers aquí a la taula. Són uns papers que he preparat expressament pel senyor Ponsa. Faré veure que me'ls he descuidat. I amb aquest pretext me'l porto cap aquí. I aleshores... I jo? Què faig jo? Tu vens uns minuts passades les 11, quan la senyora sigui en el saló i jo aquí amb ell. Tu vens a recollir la teva senyora, et fas introduir i aleshores jo les convidaré a que vinguin amb nosaltres. I heus aquí la veritat descoberta. Home, oncle, quan siguin tots dos cara a cara... No li facis cas, no li feu cas i marxeu, que no tenim temps per perdre. Anem, anem. Jo ni el saludo bé. Ah, doncs jo sí, senyora, que tingui molt bona sort. I tu i jo marxem també, i de pressa. Anem. Adéu, Lambert. Adéu-siau, adéu-siau. Aquests vanells, sense fixar-se en la fantasma que porten dins ells mateixos. Van adelerats i plens de tafaneria darrere de la fantasma d'altri, pensant-se que és una cosa diferent. Senyor Lambert. Eh? Hi ha dues senyores, la senyora Cini i una altra. I em volen veure a mi? Han demanat per la senyora. I jo els he dit que havia sortit un moment a fer una visita a la senyora Frola aquí al costat. I aleshores... I aleshores què? S'han mirat l'una a l'altra i han dit... Ah, sí? Ah, sí? I m'han preguntat totes tremoloses si no hi havia ningú més a la casa. I tu deus haver respost que no hi havia ningú. No, senyor. He respost que hi havia vostè. Ah, jo no. En tot cas, els que ja es coneixen. Com diu? Et sembla el mateix a tu? No l'entenc, senyor. Amb qui enraones tu ara? Com vol dir amb qui enraono? Amb vostè, senyor. N'estàs segur que jo sóc el mateix que demanen aquestes senyores? Jo no sé. Han demanat el germà de la senyora. Ah, doncs així sí. Sóc jo. Fes-les entrar, fes-les entrar. Permeten? Endavant, endavant, senyores. M'han dit que la senyora no hi és. He dut amb mi la senyora Neni, que tenia moltes ganes de conèixer... A la senyora Frola? No, no, dispensi a la seva germana. Ah, no trigarà gaire. També vindrà la senyora Frola. Seguin, seguin, si són servides. Bé, bé, podem seure tots tres, eh? Amb elles també hi és la senyora Cirelli. Ja ens ho ha dit la criada. Oh, tot serà gran, ben combinat, sí. Una escena d'aquelles, d'aquí poc, eh? A les 11 i aquí. Dispensi, però què és el que serà ben combinat? Oh, la trobada, senyora meva, la trobada. Una gran idea. Però quina trobada? La d'ells dos. De primer vindrà ell aquí.
El senyor Ponsa! I amb ella se l'enduran? Allà. La senyora Frola! Sí, senyora, sí, senyora. I han acabat, tots dos, aquí mateix, i envoltat per tots nosaltres mirant i escoltant. Oh, una gran idea, creguin-me, una gran idea. Sí, per saber. La veritat, encara que ja se sap, eh? Ara només es tracta de desemmascarar-la. Així ja se sap, i qui és d'ells dos, qui és? Oh, provi d'endivinar-ho, qui diu que és vostè? Jo, què vol que li digui? O ell o ella, endivini-ho. Jo ja dic ell. Sí, senyor. Ei. Esclar, havia de ser ell. Totes nosaltres ja ho dèiem. I com s'ha sabut? Han sortit proves, oi? Documents. Coses de la prefectura, eh? Totes ho dèiem. No podia ser que no se sapia res havent-s'hi posat les autoritats. L'acte del segon matrimoni. Com diu? Del segon matrimoni. Aleshores tenia raó ell. Sí, senyores, dades de fets. Aquest acte del segon matrimoni, pel que sembla, parla molt clar. I llavors, la boja és ella. Sembla. Aviam com és això. Vostè de primer ha dit que era ell i ara diu que és ella. Sí, senyora, perquè aquest acte del segon matrimoni pot molt ben ser només simulada, com diu la senyora Frola. M'explico, fingida, i amb l'ajut dels amics per secundar el fixament d'ell que la muller no és aquella sinó una altra. Però aleshores, un acte així sense valor? Oh no, senyora meva, no, amb el valor que cadascú li vulgui donar. No hi ha també unes cartetes que diu la senyora Frola que rep cada dia de la seva filla penjades d'una cistelleta pel pati? Aquestes cartetes bé hi són, no? Oh, sí, què? O que també són documents. Aquestes cartetes també són documents. Bé, segons el valor que cadascú li vulgui donar. Perquè ve el senyor Ponce i diu que són fingides per secundar el fixament d'ella, de la senyora Frola. Així, Déu meu, no se sap res del cert. Home, tant com no exagerem. A veure, quants són els dies de la setmana? Set. Dilluns, dimarts, dimecres... Dijous, divendres, dissabte... I diumenge. I els mesos de l'any? 12. Molt bé. Gener, febrer... Març, abril... No s'escarrassi, senyor, que ja ho hem entès bé. Vostè el que vol és riure's de nosaltres. Sí. Vé-li aquí. Oncle, per favor. Oh, senyora, vostè aquí? Sí, he vingut amb la senyora Neni. Que té moltes ganes de conèixer la senyora Frola. No, dispensi. Ens hem trobat pel carrer. Oi, senyoreta, anem com és ma perduda, sap? Com aquell qui entra en una estació i pam, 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 pam. No acabes mai de narrades, estem ben atabalades. Passem uns moments tan dolents nosaltres també, però no volia res, no? Vaig a dir a la mamà que són aquí. No caldrà res més. Ai, oncle, si la sentissis, quin tresor de velleta, com parla i quina bondat. A casa seva tot ordenat, net, cada cosa al seu lloc, els drapets blancs sobre els mobles. I ens ha ensenyat totes les cartes de la seva filla. Oh, però si com deia ara el senyor Laudici... Sí, qui en sap, no les ha llegides pas. Però no poden ser fingides. I ara? No, senyora, no em faci cas. Miri, potser una mare es pot enganyar amb les expressions de la seva filla. La darrera carta, la d'ahir. Ja són aquí. Amb ella, amb la senyora Frola. Sí, anem. Hem de ser tots els seus. Oncle, ja són les 11. Ja es podria deixar estar, no, encara un mes de proves. Sí, jo també m'ho penso, ara ja és inútil. No, senyora. La senyora Neni que ha vingut. Tant de bo, senyora. No hi ha pas cap dubte. És ell. Oh, és ell, oi, és ell. Si avisant el papà es pogués impedir aquest engany a la pobra senyora. Ens l'hem endut a casa seva i talment em sembla que li fem una traïdoria. Sí. Indigna. Teniu tota la raó, eh? I encara més perquè em comença a semblar evident. Que deu ser ella? Bé, segur que és ella. Però en què surts ara tu amb això? Que sí, ella. Apa, home, apa. Doncs estem certes del contrari. Sí, oi que sí? Precisament sí. Perquè esteu tan certes vosaltres. Ai, anem. No ho veieu que ho fa expressament. Anem, senyores. Anem. Dina, escolta. No et vull escoltar. Home, si per a tu aquesta prova ja és inútil, tanca la porta. I el papà? Ell l'ha de
deixada oberta així i està a punt de venir amb aquella altra. Si la troba tancada, ja saps com és el papà. Sí, però vosaltres, i especialment tu, ja el convencereu que no cal tenir-la oberta. No n'estàs convençuda, tu? Convençudíssima. Doncs tanca la porta. Tu ara et voldries donar el gust de veure'm dubtar encara. No, tanco, però ho faig pel papà. Vols que la tanqui jo? Sota la teva responsabilitat. És que jo no estic tan cert com tu de que el boig sigui ell. Clar. Doncs vine al saló, sent com parla la senyora com l'hem sentit de nosaltres i ja veuràs que ni tu ja no tindràs cap més dubte. Ai, vens, oncle? Sí, vinc. Però puc tancar la porta sota la meva responsabilitat. Ho veus? Fins i tot abans de sentir-la enraonar. No és això, nena, sinó que penso i estic segur que a hores d'ara el teu pare pensa com vosaltres de que aquesta prova és inútil. N'estàs segur? Sí, perquè enraonat amb ell haurà arribat a la certesa de que la boja és ella. Tanco! No! Si penses així, deixa-la oberta. Ho dic pel papà! I el papà ho diria per vosaltres. Deixem-la oberta. És ella! La sents com toca? La velleta? Ens ha dit que la seva filla abans la tocava sempre aquesta àrea. Ai, sents? Sents amb quina dolçor la toca? Anem, anem. No se li pot dir així, no ho ha de dir. Ho ha sentit, oi? D'aleshores ençà. Ha dit d'aleshores ençà. Vostè no ho sap. Amb aquell piano. Amb el piano de la pobra morta. Fes venir a la senyora. No! La senyora és aquí, no! No, més aviat. Ve aquí altra vegada. Què hi ha vingut a fer? Tingues paciència. Havia vingut a... Què di més? Què els ha dit? Què els ha dit aquestes senyores? No res, t'ho juro. No res. No res? Com s'entén no res? Ho he sentit, sap? I també ho ha sentit aquest senyor. Ha dit toca. Qui toca? Sap prou bé que la seva filla és morta de fa 4 anys. Sí, sí, calma't, calma't. I que d'aleshores ençà ja no pot tocar el piano. Esclar que ja no pot tocar el piano. Com vol que toqui si és morta? I no us ho he dit jo, senyores. He dit que d'aleshores ençà ja no pot tocar, si és mort. Doncs per què hi pensa encara en aquell piano? Si no hi penso, si no hi penso. Em vaig fer estelles jo quan va morir la seva filla. Per no fer-lo tocar aquesta altra que d'altra banda no en sap. Vostè ho sap que aquesta altra no en sap de tocar el piano. Sí, és ben cert, no en sap. Molt bé, i ara digui'm, com es deia la seva filla? Es deia Lina, oi? Ara digui-ho aquí davant de tothom. Com es diu la meva segona muller? Apa, digui-ho, que prou bé que ho sap! Júlia!
Júlia es diu. És veritat, senyors? Es diu Júlia. Sí, senyora. Júlia, no pas Lina. Vostè el que vol és arruïnar-la. Vol donar a entendre a aquests senyors que encara la vull tota per mi, la seva filla. Si no fos morta. Si no fos morta. No, fill meu, no. Jo no he dit mai això. Oi, senyors? No, senyora. No ho he dit pas mai. No, sempre he dit que era morta. És veritat. És veritat, he dit que era morta. Com vols que digui una altra cosa? I també que tu ets molt bo amb mi. No és veritat, senyora. Jo voler-te arruïnar. Jo voler-te comprometre. No. I mentrestant, va buscar un piano a casa dels altres per anar tocant la música que tocava la seva filla i per anar dient que la Lina toca així millor que així. Bastant, ho he fet només... Doncs no ho pot fer. No ho ha de fer. Li pot passar per l'enteniment de tocar encara el que tocava la seva filla morta. Sí, tens raó. Pobret. Pobret. No ho faré més. No ho faré més. Vagi-se'n. Vagi-se'n de seguida. Sí, me'n vaig. Me'n vaig. Déu meu. Demano excuses als senyors pel trist espectacle que els acabo de donar, per posar remei al mal que, sense saber-ho i sense voler-ho, han fet aquesta infeliç amb la seva pietat. Així doncs? Tot ha estat fingit? Per força, senyors! No comprenen que l'única manera de mantenir-li la il·lusió és aquesta. Que li digui així, cridant, la veritat, com si aquesta fos una bogeria meva. Ja, perdonin, i permetin que em retiri. Me n'haig d'anar corrents, al seu costat. Ara. I heus aquí, senyors, descoberta la veritat. Senyor comissari, espera't. Notícies? Sí, alguna. Ah, molt bé, home, molt bé. Vés-te'n, ja t'avisaré jo de qui està en el meu cunyat. Doncs així ha fet vostè el miracle. Salva a tota una ciutat. Sent? Sent? Sent com criden? I què? Notícies certes? Sí, d'algú que al capdavall s'ha pogut arreplegar. Ah, molt bé. Del poble del senyor Ponce, d'algun paisà seu? Sí, senyor... Algunes dades. No gaires, però segures. Molt bé, molt bé. Com, per exemple... Miri, aquí tinc les comunicacions que van enviar. A veure... Vull dir, res de cert amb aquestes notícies, senyor comissari. És tot el que s'ha pogut arreplegar. Oh, però subsisteixen tots els dubtes com abans. Vol fer un bé de debò, senyor comissari? Vol fer un assenyalat servei a la ciutadania del qual el bon Déu segurament li farà mèrit? Quin servei? No sé pas... Miri, segui. Vingui aquí, estripi aquest mig full d'informacions que no diuen res i amb l'altre mig escrigui vostè qualsevol informació precisa i segura. Jo? Quina informació?
una qualsevol, la que vostè vulgui, en nom d'aquests paisans que s'han pogut arreplegar. És per bé de tothom, per retornar la tranquil·litat a tot un poble. Ells volen una veritat, tant se val quina sigui, mentre sigui categòrica. Vostè va i els la dona. I com vol que els la doni, si no di? Em fa quedar parat. I dic que fa quedar parat per no dir una altra cosa. Faci'm el favor d'avisar immediatament al senyor conseller. Molt bé, molt bé. Immediatament. Senyors, hi ha el comissari Centuri, que porta notícies certes de gent que les sap. Amic Centuri, ja volia dir jo, no era possible que vostè no traies l'entrellat. És que jo, senyor conseller... A poc, senyores, a poc, a poc. I he fet tot el que he pogut, sap? Però si el senyor l'audici els ha dit... Oh, que ens du notícies certes. Dades precises. No gaires, no gaires, però precises. De gent del poble, del senyor Ponsa, que s'ha pogut arreplegar. De gent que les sap. Finalment! Aquí ho té, senyor conseller. A veure, a veure, a veure... A veure... Però vostè, senyor Laudici... Deixi-li llegir, home, deixi-li llegir. A veure, senyores, una mica de paciència. Facin joc mentre jo llegeixo. Jo ja l'he llegida. Que és irrefutablement cert per testimoni d'un paisà del senyor Ponsa, que la senyora Frol ha estat en una casa de salut. Així ho hem de fer amb ella? No, no, aquí no diu res de tot això. Sí, diu la senyora, diu específicament la senyora. Torno a dir que res d'això. Aquest senyor diu que li sembla, però que no se'n recorda gaire bé. I a més no sap si la mare... O la filla! Ha de ser la mare, ha de ser la mare, sense cap mena de dubte. Que, home, és la filla, senyors! És la filla! Com ja ens ha dit la mateixa senyora. Clar, quan la van sostreure del costat del marit. I precisament la van tancar en una casa de salut. Altrament, aquest informador no és ni del poble. Diu que hi venia sovint, que no n'està gaire segur, que li sembla haver-ho sentit a dir... Ja, tot plegat, coses penjades en l'aire. Veto aquí. Doncs hi dispenseu. Tan convençuts esteu tots de que la senyora Frola té raó, per l'amor de Déu, acabeu d'un cop, el boig és ell i no es parli més. Tot això estaria molt bé si no hi hagués el prefecte entremig, que dona tota la fe al senyor Ponsa. Sí, això és veritat. El prefecte es creu al senyor Ponsa. M'ho ha dit a mi mateix. Doncs per què el senyor prefecte encara no ha anat a parlar amb la senyora d'aquí al costat? Per què només ha parlat amb ell? Altrament, aquí hi ha d'altres que pensen com a prefecte. Sí, jo precisament sé d'un cas cert d'una mare que es va tornar boja per la mort de la seva filla i perquè es pensava que no li deixaven veure. Tal qual. No, no, no. Hi ha de més en més que el gendre va continuar vidu i no té ningú a casa, mentre que aquest senyor Ponsa... Té una dona a casa, amb ell! Déu meu, senyors, però que no ho han sentit. Hem trobat el fil. Déu meu, però si això és l'ou de Colom. Bravo, bravo, senyores, però que no ho han sentit. Què? Què? Què he dit jo? Com que ha dit vostè? Ha resolt la qüestió, senyora meva. A veure, un moment de paciència. No ha de venir aquí, el senyor prefecte? Sí, l'esperem. Però per què ho preguntes? Explica't. No cal que es presenti aquí per parlar amb la senyora Frola. Fins ara es creu el gendre. Quan hagi parlat amb la sogra, no sabrà qui creure's de tots dos. No, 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 no. Ara cal que el senyor prefecte faci una altra cosa. Una cosa que només pot fer. Quina cosa? Però que no han sentit el que ha dit aquesta senyora. El senyor Ponsa té una dona a casa. La muller. Ja, vols dir que el prefecte la facin raonar? Però si la pobra la té tancada com si fos a la presó. Cal que el prefecte s'hi posi i la facin raonar. Ben cert, és l'única persona que pot dir la veritat. Espereu, dirà el que vulgui el marit. Sí, si té que enraonar davant d'ell, sí. Haurien de parlar soles el prefecte i ella. Esclar. I el prefecte podria imposar-li amb la seva autoritat
que de tu a tu li confessés com estan les coses. Això segur. No li sembla, Santuri? Absolutament segur, si el senyor prefecte ho vol fer. És ben de debò l'única manera, però primer l'hauríem d'avisar i evitar-li per ara la molèstia de venir. Vagi, vagi vostè, amic Santuri. Sí, senyor. Ara mateix. Senyors? Bravo, Laudici, bravo! Ai, bravo, bravo, oncle! De veritat que és l'única manera. Sí, no sé com no hi havíem pensat abans. Perquè no havia vist ningú mai. De tota manera, dispenseu. N'esteu segur? Ben segur que hi és? Per l'amor de Déu, Lambert! Tu em voldries posar en dubte l'existència i tot. No, ja està bé, però reflexioneu-hi un moment, amb rigor de lògica. En aquella casa només hauria d'haver una fantasma. Una fantasma! Apa, va, aboca-ho d'un cop. Deixeu-me dir. La fantasma d'una segona muller si té raó la senyora Frola, o la fantasma de la filla si té raó ell, el senyor Ponsa. Ara queda per veure si aquesta cosa, fantasma de l'un o fantasma de l'altre, és de debò per si mateix una persona. Arribat a aquest punt, jo crec que és cas de dubtar-ne. Apa, home, apa, tu ens voldries fer girar l'enteniment a tots. Ai, és que se'm posa la pell de gallina. És que no sé quin gust hi troba fer-nos por d'aquesta manera. Ai, no res. Si fa broma, fa broma. Sí. És una dona de carn i ossos. Estigueu-ne segurs. I la farem parlar. Si a més has estat tu mateix qui ha proposat de fer-la parlar amb el prefecte. Sí, jo sempre que allà dalt hi hagi una dona qualsevol, però fixin-se bé, una dona qualsevol no hi pot ser allà dalt. Bé, no hi és. O si més no, jo en dubto. És ben bé, de debò que ens vol fer ballar l'enteniment. Ja ho veurem. Però si l'ha vist altra gent. Però si treu el cap al pati. Però si li escriu en carta. I baixa la cistelleta. Ai, ho fa expressament per riure's de nosaltres. No en facin cas. El senyor prefecte! M'he trobat pel camí que ja venia cap aquí, amb el senyor Ponsa. Ah, amb ell! Oh, mare de Déu! Si ve amb el senyor Ponsa, entrarà primer aquí al costat. Santuri, posis davant de la porta i demani-li en nom meu que faci el favor d'entrar primer aquí un moment, tal com m'havia promès. Sí, senyor. Senyores, els demano de retirar-se una mica al saló. Entrin, senyores, entrin, si us plau. Anem. Però digui-li ben clar, eh? És l'única manera, l'única. Tu, Sireli, no et moguis d'aquí. I tu tampoc, Lambert, però et demano que em deixis enraonar primer a mi. Per mi, ja figura't, com si vols que també me'n vagi. No, m'estimo més que així. I mira, ja és aquí. Amic, agatzi. També vostè per aquí, Sireli. Amic, jo ho dic. Excusa que t'hagi fet demanar l'entrevista primer aquí. No, si ja era aquesta, la meva intenció. Encara que segurament avui has vingut més tard. El que és segur, vostè, Sireli, és un dels més alterats per tot això d'aquestes enreunies sobre el nostre secretari nou. Perdoni, senyor prefecte, però vostè encara no va sentir d'aquesta pobra senyora. Precisament ara hi anava. Ja sé que t'havia promès que la vindria a escoltar aquí, a casa teva. Però el gendre mateix m'ha vingut a demanar, a implorar, la gràcia d'anar a casa d'ella per acabar d'una vegada amb tota aquesta xerrameca. I disculpi'm, o si sembla que ho hauria fet, si no n'estava més que segur que d'aquesta visita en trauria la prova de tot el que hi afirma. Esclar, segur, però és que davant d'ell, aquesta pobreta... Hauria dit el que ell vol, senyor prefecte. Aquesta és la prova que ella no es va boja. Nosaltres en vam fer l'experiència ahir, aquí mateix. Esclar que sí, perquè precisament ell mateix li fa creure que el boig és ell. Me n'ha previngut. Mirin, és un martiri, cregui'ns. Un martiri per aquest pobre home. Això si no és ella que li fa creure que la filla és morta. En aquest cas, pensi, senyor prefecte, que la cosa seria per ella i no pas per ell. Aquest és el dubte. I si fa o no fa, també se t'ha ficat a l'esperit d'una mena de dubte. Com se li ha ficat a tothom. Mira, com que ens falta qualsevol altra prova de fets, l'única que ens sembla és aquesta. Que tu, amb la teva autoritat, obtinguis la confessió de la muller.
de la senyora Ponsa. Però sense la presència del marit, s'entén? Esclar, perquè pugui dir la veritat. Si és la filla de la senyora, com ens cal creure a tots nosaltres? O és la segona muller que es presta a fer el paper de filla, tal com vol fer-nos creure el senyor Ponsa. No, com crec jo, senzillament. Doncs sí, també a mi em sembla que serà l'única manera. I cregui, que és pobre home, no vol res més que convèncer tothom de les seves raons. S'ha mostrat a mi tan addicte, n'estarà més content que tothom. I vostès, amics meus, es tranquil·litzaran de seguida. Santuri, faci el favor. Vagi al costat i digui-li al senyor Ponsa que en nom meu li prega que vingui aquí un moment. Sí, senyor. Tant de bo hi consenteixi. I tant que hi consentirà. I de seguida. I quan hi aspirem tot el quart. I aquí, davant de vostès mateixos. Aquí, a casa meva? Vol dir de portar la muller aquí? Deixi'm fer a mi. I sí, aquí mateix. Que sé bé que fent-ho altrament, dintre seu suposarien que... No, no, i ara, fes el favor, què et pensa? Això mai, senyor prefecte. Bueno, ja saben com van les coses. Sabent-ne tan segur que la raó és de la banda d'ell. I més, tractant-se d'un funcionari públic, segur que pensarien que jo... No, no, vull que ho sentin vostès i tot. I la teva senyora? És allà, amb les altres senyores. Sí, doncs, heu establert aquí un veritable quarter general de la conjura. Permeten? El senyor Ponsa. Gràcies, Santurí. Entri, entri, amic Ponsa. L'he fet demanar perquè aquí amb els meus amics t'ha de dir alguna cosa. Sí, senyor prefecte. Que avui mateix penso demanar de ser destinat a una altra població. I ara? I per què? Però si no fa gaire que parlava amb mi tant temps. Però és que aquí, senyor prefecte, he estat víctima d'una vexació inaudita. Una vexació? Dispensi. Per part meva, potser? Per part de tothom. Per això me'n vaig. Me'n vaig, senyor prefecte, perquè no puc suportar més aquesta aferrissada i ferotge persecució sobre la meva vida privada, que acabarà per comprometre i fer malbé una obra de caritat que em costa tantes penes i tants sacrificis. Jo venero aquella pobra velleta més que una mare. I ja ahir em vaig veure obligat a tractar-la amb la violència més cruel. Ara m'ho he trobat en un estat tal d'agitació... Sí que és estrany, això. Perquè la seva sogra, aquí amb nosaltres, ha parlat sempre calmadíssima. I per contra, l'única agitació fins ara l'hem notada amb vostè, senyor Ponsa. I ara i tot. Que vostès no saben com em fan sofrir. Calmis, calmis, amic Ponsa. Pensi que ara jo sóc aquí. I sap prou bé en quina feia, en quin compadiment he escoltat sempre les seves raons. No és així? Sí, sí, vostè sí, senyor prefecte, i li estic molt agraït. Molt. Vostè està segur de mi, la veritat, com n'estic jo de segur. Que vol dir que no pot haver-hi cap impediment perquè aquesta veritat sigui repetida ara i aquí per l'única persona que la pot refermar, a més de vostès dos. Qui? La seva senyora. La meva muller? No, mai, senyor prefecte. Home, i per què no? Portar la meva muller aquí per donar satisfacció a qui no em vol creure. O donar-me satisfacció a mi. Pot haver-hi alguna dificultat? Però, senyor prefecte, no, deixin-la estar la meva dona, se'n pot ben bé creure a mi. I ara ja em comença a semblar també a mi que vostè vol fer tot perquè no se'l cregui. I més, quan ha mirat de privar de totes les maneres possibles, fins i tot arribant a fer una humiliació a la meva dona i a la meva filla, que la seva sogra vingui a raonar aquí. Però què volen? A mi, en nom de Déu, no tenen prou amb aquella desgraciada que ara, a més, hi volen la meva dona? Senyor prefecte, no la puc suportar més, aquesta violència. La meva dona no surt mai de casa. Jo no la porto als peus de ningú. Tinc ben bé prou que em cregui vostè a mi. D'altra banda, ara mateix me'n vaig a fer a distància per marxar d'aquest poble. Lluís! Jo no tolero, senyor Ponsa, que gasti aquest to amb mi, amb un superior, precisament jo, que sempre l'he tractat amb tanta cortesia i tanta deferència. Li torno a repetir que això em fa dubtar fins i tot a mi, amb aquest entestament, en rebutjar una prova que jo li demano pel seu propi bé. Ni tant el meu col·lega com jo som perfectament capaços de rebre una senyora o d'anar a casa seva, si vol. Així doncs, vostè m'hi obliga. Li torno a repetir que ho faig pel seu propi interès.
tot i que també li podia demanar com a superior seu. Està bé, està bé. Sent així duré aquí la meva dona, senyor prefecte. Però qui em garanteix que aquella pobreta no la veurà? Ja, perquè és aquí al costat. Ah, podríem anar nosaltres a casa seva? No. Si ho dic per vostès, que no em donin una altra sorpresa que tindria conseqüències desastroses. Ah, no, per nosaltres pot estar tranquils. O si no, la seva comoditat la podíem fer venir a la prefectura. No! Aquí de seguida, senyor prefecte. Jo m'estaré jo a la guàrdia amb l'altre. Ara hi vaig a buscar-la i s'haurà acabat. S'haurà acabat tot! Confesso que no m'esperava aquesta posició de per seva. La primera vegada se'l veig així. Potser li deia de portar aquí a la muller. De treure-la de la presó? Això de que està en una presó es pot explicar perfectament sense recórrer al supòsit de que sigui boig. Oh, ell diu que la hi té per por de la sogra. Encara que no fos així, em podria estar zelós. I prou. Fins al punt de no tenir ni una dona de servei. Obliga a fer totes les coses de la casa. Sí, va ell cada matí a plaça. Sí, això és veritat, jo ho he vist. I es fa dur la compra per un xicotet. Que el fa esperar sempre fora de la porta. Ai, per l'amor de Déu, senyors. Si ell mateix ho ha deplorat, tot això. Servei d'informació irrecusable. Fa per estar al Vilaudici. Ha de mantenir dues cases. No li diem pas per això a nosaltres, senyor prefecte. I dispensi. Li creu que una segona muller rebaixaria tant? Fins als serveis més humils de la casa. Per una que va ser sogra del seu marit, al capdavall, és una estranya per ella. No et sembla una mica massa? Sí, una mica massa. Per una segona muller, qualsevol. Sí, admetem-ho, és massa, sí. Què passa allà? La senyora Frola. Ha arribat la senyora Frola. La senyora Frola? Sí. No, mare de Déu, qui l'ha fet a venir? Ningú ha vingut per ella mateixa. No, per caritat. Ara no, eh? Faci que se'n vagi, senyora. Sí, sí, i de pressa. No la deixeu entrar. Si ell la trobava aquí, li semblaria de debò un parany. Oh, senyors, per pietat, per pietat. Digue'ls-ho a tots, senyor conseller. Faci el favor de retirar-se, senyora. Ara com ara no hi pot ser vostè aquí. Per què? Per què? M'encomano a vostè, bona senyora. Miri, ja el senyor prefecte. Senyor prefecte, per pietat. El volia veure, pare. Miri, tingui una mica de paciència, senyora. Jo ara no puc estar per vostè. I se n'anarà. Vagi-se'n de seguida. Sí, me n'aniré. Me n'aniré avui mateix d'aquest poble, senyor prefecte. I per sempre. Per sempre. No n'hi ha per tant, senyora. Però ara, tingui la bondat de retirar-se al seu piset d'aquí al costat. Faci'm aquesta gràcia. Després, enraonarà amb el senyor prefecte. Però per què? Què passa? És a punt d'arribar el seu gendre, ho entén ara? Oh, doncs sí, me'n vaig de seguida. Només li demano que ho acabin, tot, per pietat. Vostès es pensen fer-me un bé i em fan molt de mal. Si continuen així, em veuré obligada a anar-me'n d'aquest poble i avui mateix, perquè ell pugui viure en pau. Què em volen ara d'ell? Què hi ha de venir a fer aquí? Oh, senyor prefecte! No, res, senyora, estigui tranquil·la, però vagi-se'n, faci el favor. La senyora, sigui bona minyona i marxi. Déu meu, senyora, em privaran de l'únic bé, de l'únic consol que em quedava. Veure-la encara que sigui de lluny, la meva filleta. Però què li diu tot això? Si no cal pas que marxi del poble. Només la invitem a que es retiri un momentet. Estigui tranquil·la. Estic amoïnada per ell, senyor prefecte. I ningú només a pregar tothom per ell i no pas per mi. Molt bé, però no cal que pateixi per ell ni res. Li asseguro jo. Veurà com ara s'arregla tot. Però com? Els veig a tots tan aferrissats en contra d'ell. No, senyora, això no és veritat. Jo sóc aquí per ell. Estigui tranquil·la. Oh, gràcies. Vol dir que vostè ha comprès. Sí, senyora, ho he comprès. Ho he dit moltes vegades, aquests senyors. És una desgràcia ja superada i no s'hi ha de tornar. Molt bé, senyora, molt bé. Ja li he dit que ho he comprès tot. Nosaltres estem contentes de viure així. La meva filla ja està bé. Pensi, perquè si no, no puc fer res més que anar-me'n del poble i no veure-la ni així de lluny. Deixi-lo en pau, per caritat. Mira, aquí, senyora, és aquí. La meva Lina! Calla't!
Ja ho deia això. S'han aprofitat vilment de la nostra bona fe, oi? No tingueu por. No tingueu por. Aneu-vos-en. Sí. Anem. Anem. Què més poden voler de mi, els senyors, després d'això? Aquí hi ha una desventura que ha d'estar amagada, perquè només així pot ser vàlid el remei que la pietat hi ha posat. Nosaltres certament volem respectar la pietat, senyora. Però voldríem que vostè ens digués... El què? La veritat. Només és aquesta. Jo sóc la filla de la senyora Frava. I la segona mullera del senyor Pons. I per a mi no sóc ningú. Ningú! Però, senyora, per a vostè serà l'una... O l'altre? No. No, senyor. Per mi sóc els que els altres pensen que sóc. Heus aquí, senyors? Com parla la veritat? Estan contents? Pablo, sí que estem. Escolteu, passa una cosa, que encara no m'ha acabat. Resulta que, si heu vist el fulletó que teníem aquí, el prospecte aquest,
Hi havia molt poca gent escrita, hi ha molts actors, però falta tota la part tècnica i hem pensat que els vaig anomenar, estan per aquí tots. Vale? Perquè han treballat molt i val la pena. Vale? És molt ràpid. Del cos tècnic i escenogràfic hi ha el Santi Saledo amb l'escenografia, la Rosalia Caminera amb l'habitació, el Santi Saledo un altre cop amb la il·luminació, Pablo Oliveira amb sol i acústica, la Pepa Moguera i la Núria Puigvella amb el vestuari, la Teresa Escapari i la Maria Castellera amb maquillatge i perruqueria, el Pablo Oliveira amb el tècnic, l'utillatge aquí de Fila Zero, la regidoria que és Xavi Tortosa, el Santiago Salido, que fa el disseny del programa també, l'Eugeni Simón de la fotografia i el Daniel Codomiu al vídeo. I tenim un luxe, que tenim el David Bozzo, que ha composat i porta la direcció musical, el Jordi Solà, que fa Joan de direcció, la Clotilde, que toca el piano, i la Teresa, que sí que surt, la Teresa. Gràcies.